Hola, bon dia. Violència. No volem dir res més que esta cançó, que quede clar. I res, una abraçada a tota la penya de la comissió de Soco, s'està currant mogolló. A la resta de comissions, que és un treball lloable. A la penya que veniu a l'Assemblea General. A tota la penya que passeu per ací. Que dure. Violència són els barris guetos segregats per sous. Violència és el sistema educatiu i els barracons. Violència és el gènere reglat per les institucions. Violència són hipoteques, pòlisses, pensions. Violència és el bipartidisme d'extrem centre. Desactivar la ràbia amb la socialdemocràcia. Violència és blanqueig amb filantropia i caritat. Violència és en si la paraula tolerància. Violència és mimar els canellers de l'altra dreta. Violència són vies, papers, identificacions. Violència és pedofilia, sí, avortament no. Violència és actuar en nom d'un ésser superior. Violència és un jutge secret de sumari a la carpeta. Inventar-te lleis pa' que te quadren és violència. Violència és el polític que rescata la banca que rescata el polític és violència. Violència és ixa guerra seua, suau i silenciosa. Burocràcia, copyright, control, autocontrol, presó, depressió, soledat, medicació forçosa. Violència són tots els mecanismes de la por. Violència, criminalitzar la resistència i xapear no per exemples violència. Violència és el monopoli de la violència. Violència és no combatre la violència. Violència és l'apatia de la multitud precària. Violència és no fer res en contra d'esta infàmia. Violència és no sabotejar les lògiques del mercat. Violència és qualsevol tipus d'autoritat. Hi ha un estat de por el que vayas a assajar la mort. Hi ha un estat de por l'apatia mort. Perdonar els crims de Grau, Giuliani, Grigoro, Paulos, Palomino, Agulló i tantes d'altres és violència. Martín del Camp en alta, la bicicleta del Coixo és violència. Los Solidarios és violència. Ni cult és violència. Ni oblidar ni perdonar que no seràs escoltada és violència. Ser anónimos contra l'acta és violència. Tot lo que calla gana nou és violència. Batallar en campany neoliberal és violència. Insurres i tanques aquest no és violència. Tots els meus col·legues són violència. El poder del poble és violència. La democràcia és violència. Viure és violència. Violència no és vostra. Violència és nostra. Violència no és vostra. Violència és nostra. Violència pot tornar a la normalitat. És un dia de revolta. Fins que no creen que Espanya la mano més malos. Violència! Vinga, família, hem guanyat! Hem guanyat! Familia, voy a res més que dir, és el que n'ha que dir.